dia 2 gravant el vídeo pitch. Em dic Norma González Gisbert, tinc 17 anys i porto moltes hores intentant que aquest vídeo em surti bé, però he arribat a la conclusió del que millor que puc fer és explicar la meva història i ser jo mateixa, així que bé. Em creava una mica d'inseguretat pensar que jo no puc dir que gravo des de ben petita, però el que sí que porto fent... No, no, és que t'havia d'interrompre perquè tenia pinta que anaves a fer un muermo de vídeo, però tranquil·la que continuo jo. Que estava dient és que em creava una mica d'inseguretat pensar que jo no puc fer servir l'argument de que gravo des de ben petita, però el que sí que porto fent des de sempre és analitzar les pel·lícules cinematogràficament a gran nivell de detall. Amb 10 anys parlava als meus pares de missatges subliminals amagats en el muntatge de la pel·lícula o a la manera en què un director gravava i els hi parlava de directors que ells no havien sentit mai. De fet, el meu treball de recerca el vaig fer sobre les emocions que senten l'espectador al veure una pel·lícula i vaig analitzar el Club de la Lucha sencera per explicar que la manera en què estava gravada aquesta pel·lícula era intencionada per fer sentir d'una manera específica l'espectador. Si us ve de gust llegir-me el meu treball de recerca, el trobareu al portfoli. Quan tenia 2 anys, els meus pares em van portar al cinema per primer cop. És lògic pensar que un bebè de 2 anys mirant una pel·lícula o es queda subat a l'instant o no para quiet. Però resulta que jo vaig estar l'hora i mitja de pel·lícula mirant la pantalla i captant cada detall que apareixia. I ara els meus pares m'ho diuen i ric, però penso, realment segueixo veient les pel·lícules amb aquells mateixos ulls. I és el que vull causar en les persones. Vull aprendre a fer cinema per poder emocionar el públic amb les meves històries. I sempre he pensat que fer cinema és tenir un poder immens sobre l'espectador, poder generar aquestes emocions i fer... qüestionar coses al públic que ells potser mai s'havien qüestionat abans. Si això fos una pel·lícula sobre la meva vida, faria que se'm veiés amb 2 anys al cinema i després faria una transició al meu futur recollint els premis que algun dia guanyaré. Perquè si la vida fos com s'escriuen a les pel·lícules, seria tot molt més fàcil. Em podria saltar aquesta part que he de fer del portfoli, el video pitch i el curtmetratge i aniria a la part fàcil que seria estar dins de l'escac. Però bueno, això és la vida real i he de fer tot aquest procés fins a arribar avui. El guai és que sí que gaudeixo del camí. Vale, no sé quants minuts em queden per acabar el vídeo, però seré ràpida. Soc d'arts des de sempre. Porto tota la vida fent teatre musical, ballant, dibuixant, però sobretot creant històries i expressar-les de totes aquestes maneres possibles. Parlant de cinema, explicar com veig les meves idees en pantalla. Perquè sempre he vist la vida en un rodatge constant, com si haguessin estat escrites en un previ guió. Transformar les coses en art i expressar-les de manera creativa és el que em fa donar-li un sentit a la meva imaginació. Però de vegades tinc tantes coses al cap que sento que explotaré. Vale. Soc un llibre obert, una persona molt curiosa. Espera, que si et posaràs sèrie millor acabo jo. Soc molt curiosa, m'ho pregunto tot i m'encanta descobrir coses noves. Sempre busco les respostes en el lloc més rebuscades en trobar-les, però de vegades penso que no trobar aquestes respostes et pot obrir a moltes coses. Ara sí que ja no em queda temps, però diré una última cosa. A les portes obertes vau dir que buscàveu diamants en brut. Jo no us diré directament que en sóc un, però espero haver-vos convençut d'això. Fins aviat.